I la segona, de cara a les 5 persones que han d'anar a declarar al Tribunal Suprem la setmana vinent, jo us demano a tots els que esteu aquí, els que m'esteu veient, que li doneu el mateix suport que m'heu donat a mi, perquè anar, entrar allà dins és difícil, i són 5 persones que també són molt valentes, són molt dignes, i per tant, doncs, tots aquells que creuen en la República, doncs, han de donar suport total i absolut a la Marta Pascal, a la Marta Rovira, l'Artur Mas, la Neus Lloveras i l'Anna Gabriel. Senyora Boya.